6 anys i mig de presó per a l'home de 34 anys que, fent-se passar per policia, havia comès una agressió sexual i havia retingut fins a 6 víctimes més a Salou i Tarragona entre els anys 2019 i 2020. Aquest és l'acord de conformitat al que han arribat la defensa de l'acusat amb la Fiscalia i les diferents acusacions just abans de la celebració del judici que havia de començar aquest dimecres a l'Audiència de Tarragona. Així, se li imposa una pena de 4 anys per l'agressió sexual a una menor a Salou l'any 2019, a qui va enganyar fent-se passar per policia per introduir-la al seu vehicle, on es va cometre l'agressió. També rep una pena d'un any i mig pel delicte de detenció il·legal d'altres noies entre els anys 2019 i 2020 a Tarragona, aprofitant la declaració d'estat d'alarma en alguna de les seves coaccions. Per últim, es suma un any més de presó pel delicte d'usurpació de funcions públiques. La petició inicial de la Fiscalia era de 28 anys de presó.